Canta, el projecte per posar videoclips a les cançons de la Damaris Gelabert, sortia a la llum dissabte al matí al CQK. Aquests són alguns dels 9 videoclips que presentava la cantant de cançons infantils. Van començar fa 3 anys amb un DVD amb 15 cançons i ara han volgut treure un segon volum. El volum 2, com que ja teníem l'experiència i ja teníem més o menys l'equip format, la veritat és que sí, tota la part artística l'hem cuidat molt més, hem tingut un il·luminador, una persona, molta més feina a nivell professional i crec que això també es nota. L'element comú és el repertori nostre, diguéssim, que intenta això, tenir aquest tipus de cançons que arribin molt a la família i que els ajudi a cantar molt durant el dia a dia i a tenir cançons com un recurs de comunicació entre nosaltres i els nens. Al Nadal estaran fent l'espectacle M'agrada el Nadal al Teatre Victòria de Barcelona i per 2017 tenen pensat estrenar un nou disc. Un propòsit, bé, jo sempre, el meu lema és que tothom canti molt, així que espero que la gent aprofiti aquestes festes per cantar molt en família, perquè quan cantem ens unim i ens sentim molt vinculats a nivell afectiu i per suposat que si hi hagués més música i més cançó en aquest món, segur que les coses anirien molt millor, així que cantem molt. Un DVD que probablement formarà part de moltes de les cartes de Reis d'aquest any i que si segueix els resultats dels seus antics treballs segur que serà tot un èxit.